El president del govern, Pedro Sánchez, i el de la Generalitat de Catalunya, Quim Torra, han acordat mantenir una reunió quan ja s'hagi format l'estructura del nou executiu central. De moment, però, no han concretat ni on serà ni tampoc la data. Han mantingut una conversa telefònica que ha durat uns 7 minuts i que, segons fonts de la Moncloa i de la Generalitat, ha estat cordial en tot moment. Els dos dirigents han abordat la situació política actual i Sánchez ha traslladat a Torra que vol reprendre el diàleg. També la seva voluntat d'intentar trobar solució en el conflicte polític a Catalunya.